A partir de dilluns, el Baix Vallès tindrà una nova línia que connectarà directament amb Barcelona. Es tracta de l'E26, un bus express que sortirà des de Parets i anirà cap a la capital catalana, passant per Mollet. Ho farà amb una freqüència d'una hora i 50 minuts. Bona nit, un projecte que s'ha treballat durant 3 mesos i que fa que el Baix Vallès sigui un dels territoris més punters en aquest servei de bus directe. A mi em sembla que és una millora important per al municipi, que a partir d'ara tindrà 2 línies directes amb Barcelona, 2 ExpressCat. No? Són dels pocs pobles, jo diria que l'únic, que tenim 2 línies d'express. Clients de l'agència de viatges Sol Guaraní a Mollet s'han concentrat per denunciar-los per presumpta estafa. La majoria d'ells denuncia que quan han arribat a l'aeroport no apareixen en el llistat de passatgers. Des de l'agència, però, asseguren que alguns problemes que han tingut els han anat solucionant. Cuando llega tu día de viaje, ella lo cancela y luego culpa a la aerolínea, que fue culpa a la aerolínea, que no sabe qué pasa. Que... Págame 20 euros y te hago el check-in. ¿Cómo? Si tú tienes que... Ya, no, ya te pagamos. Hay muchísimas personas que siguen volando y siguen confiando en nosotros. Yo lo que más veo es una campaña en contra de nosotros como agencia de viajes, que bien puede solucionar bien y no todo esto. Martorelles ja està immers en la Festa Major. El municipi ha viscut el primer dia festiu amb la cercavila d'entitats i el pregó. La plaça de l'Embalat ha viscut l'inici d'aquesta festa amb la presència també dels gegants i de diferents entitats del poble. Un inici de Festa Major que també està vivint ara mateix Montornès. A Montornès ja està tot a punt i en marxa per donar inici a la Festa Major. La cercavila ja està de camí cap als jardins de l'Ajuntament, on es farà el pregó i, a continuació, la cremada de l'Ajuntament, un dels actes més esperats del programa festiu. I en esports, Albert, és torn de les 24 hores d'automobilisme. Exacte, aquest any a més celebren el 25è aniversari de la prova al circuit de Montmeló. En total hi prendran part 40 equips que portaran uns 150 pilots. Aquesta és la darrera prova del calendari i, per tant, aquí es decidiran els títols. Aquest any anem a buscar la tercera victòria a categoria GT4. Estem molt il·lusionats amb l'equip de pilots. La veritat és que tenim 5 pilots amateurs, però molt, molt competitius. Lucharemos, venimos preparadísimos para intentar conseguir nuestro campeonato categoría y general del campeonato europeo de resistencia. Hola, què tal? Arriba el cap de setmana i ha de ser de temps completament serè al Baix Vallès. De núvols gairebé no se'n veurà ni un, tant el dissabte com el diumenge. El que sí que podem advertir és que haurem de dormir amb les finestres ja tancades i enflaçada, perquè l'ambient serà fresquet. Qui faci migdiada, en canvi, acabarà fins i tot passant calor el diumenge. El Baix Vallès ha guanyat una nova connexió directa amb Barcelona. Es tracta de l'E26, una nova línia de bus express que sortirà des de Parets i que passarà per Mollet per connectar aquests dos municipis de manera directa amb Barcelona. Un nou bus que complementarà els trajectes dels altres express, com l'E7 des de Parets i l'E21 que surt des de Mollet. A partir de dilluns vinent, cada hora i 50 minuts, sortirà un autobús com aquest des de Parets en direcció a Barcelona. Es tracta de l'E26, la nova línia de bus express que connectarà el Baix Vallès amb la capital catalana. Amb 5 parades a Parets i 4 a Mollet, durant tot el dia es faran 9 expedicions en cada sentit, un servei que permetrà enllaçar Barcelona i el Baix Vallès d'una manera més directa, amb més freqüència i amb menys parades, i per tant, amb més velocitat. D'aquesta manera es complementaran els trajectes de l'altre ExpressCat del municipi, com és l'E7, una línia que només té parada en una de les 5 estacions que ofereix el nou servei E26. A mi em sembla que és una millora important per al municipi, que a partir d'ara tindrà 2 línies directes amb Barcelona, 2 ExpressCat. No? Jo crec que això és molt important. Aquestes línies ExpressCat en tenim 45 a tot Catalunya, 2 a Parets, i per tant és un fet important per a aquest municipi després d'aquest servei. El primer viatge sortirà a les 6 del matí des de Parets i l'últim a les 8:40 del vespre. En el sentit invers, des de Barcelona, seran a les 7 del matí i a les 9:40 del vespre, respectivament. Uns trajectes que, d'inici a final, tindran una durada màxima prevista d'una hora.
Per tal de quadrar aquesta nova línia amb altres serveis, s'ha modificat els horaris del bus 330, que connecta Granollers amb Mollet, amb l'objectiu de facilitar el transbord als passatgers. Un projecte que s'ha treballat durant 3 mesos i que fa que el Baix Vallès sigui un dels territoris més punters en aquest servei de bus directe. Som dels pocs pobles, jo diria que l'únic, que tenim 2 línies d'express i, per tant, quan l'usuari es vagi acostumant i es vagi utilitzant aquest bus, donar compte de que hem fet un salt qualitatiu important en quant a la qualitat d'aquest servei. Les parades i els horaris d'aquesta nova línia d'autobús directe des del Baix Vallès fins a Barcelona es poden consultar al web de Segalers. Clients de l'agència de viatges Sol Guaraní s'han concentrat a les portes d'aquest establiment a Mollet per denunciar-los per presumpta estafa. Asseguren que una quarantena de persones han interposat una denúncia col·lectiva a aquesta agència de viatges. La majoria d'ells denuncia que quan han arribat a l'aeroport no apareix el seu nom entre el llistat de passatgers. Ells són alguns dels afectats per l'agència de viatges Sol Guaraní de Mollet. Denuncien que són víctimes de l'estafa que els ha fet aquest establiment. Diuen que van pagar 6.300 euros per uns bitllets a Paraguai que posteriorment la mateixa agència va cancel·lar. No només van perdre els vols, sinó que això els va generar moltes més despeses perquè es van veure obligats a comprar un nou bitllet de retorn a Barcelona. Al d'anar a Asunción sí que van aconseguir que l'agència els reubiqués un dia després de la data prevista, el passat 27 de desembre. Cuando llega tu día de viaje, ella lo cancela y luego culpa a la aerolínea, que fue culpa a la aerolínea, que no sabe qué pasa, que luego dice que te va a resolver. Su modus operandi siempre es lo mismo. Siempre dice así, luego dice que te va a resolver, tú le llamas, no coge, te dice que está en llamada con la aerolínea, que se le acabó su batería. O sea, siempre te dice la misma mentira a todo el mundo, con las personas que hemos hablado, con las 40 denuncias que tenemos aquí en denuncia colectiva aquí en Mollet. Com el cas del Juan, hi ha d'altres testimonis similars. Era un vuelo cancelado también. Y cuando le llamé para que me haga el check-in, porque no sabía qué hacer, porque no existíamos como pasajeros, ella me dijo, págame 20 euros y te hago el check-in. ¿Cómo? Si tú tienes que, ya te pagamos. Y las maletas, que me dijo que podía llevar 2 maletas, yo me fui con otra persona, éramos 2, y llevamos 4 maletas y resulta que pagamos 250 euros por las maletas que no estaban incluidas. Segons el Manuel, que també assegura sentir-se estafat per la mateixa agència, a la denúncia col·lectiva faltaria molta més gent que no s'atreveix a denunciar per la seva situació a Espanya. Los casos que dice Juanfer, que son 40, yo creo que son bastantes más. Lo que pasa es que estas personas, por miedo a poder ser expulsadas del país o tener algún tipo de represalia, no denuncian, pero hay muchos más casos. Des de l'agència Sol Guaraní asseguren que estan davant d'una campanya de desprestigi i que això només són casos puntuals i que els estan resolent. Estas personas, que podrían ser varias denuncias, que puede ser algunas personas de Madrid o otras de otras ciudades, pero claro, se les van resolviendo. O sea, la denuncia yo pido que saquen, pero si se va resolviendo, no es una agencia de viaje que ha cerrado y que no atiende a sus problemas. Y en diciembre sí hubo problemas, sí hubo algunos problemas con los pasajeros. También denuncia que no podemos solucionar cuando han traído a sus familiares y han rebotado de migración. Ahí ya no podemos hacer nada. Els afectats, que també s'han unit a través de les xarxes socials, demanen que fins que no resolgui la situació es tanqui l'agència per evitar possibles noves estafes. Hasta que llegue el juicio, que le cierren el local y que no vuelva a que ninguna persona, ninguna familia más pase lo que nosotros hemos pasado. Un infierno. Asseguren que la darrera denúncia és del passat 7 de setembre. Mollet ha presentat els seus 80 cursos i tallers dirigits a les persones de més de 55 anys. La programació és molt variada. Hi ha propostes per exercitar el cos o la ment, altres relacionades amb les noves tecnologies o els idiomes, entre d'altres. Les inscripcions es podran fer a partir de dijous de la setmana vinent. El Mercat Vell ple. El motiu, la presentació dels cursos i tallers per a la gent gran. Un acte que sempre aixeca una gran expectació. Enguany, la programació presenta novetats. S'ofereixen fins a 1.000 places repartides en 80 cursos i tallers. Una cinquantena són nous, alguns d'ells vinculats al benestar emocional, però d'altres centrats en les noves tecnologies i l'aprenentatge d'idiomes. D'aquesta manera es vol fomentar l'envelliment actiu.
Un orgull de poder ofertar aquest programa tan fantàstic d'envelliment actiu i saludable. La resposta és molt bona, sempre omplint totes les activitats. A vegades tenim una llista d'espera i aquest any ho estaven esperant en candeletes. Per tant, més de 10 novetats, més de 50 tallers més i més de 1.000 places que el que farem, perquè hi ha cursos trimestrals, hi ha cursos anuals, doncs que després anirem ampliant durant tot l'any. Més d'una tercera part de les activitats són gratuïtes, en gran part perquè alguns dels monitors són voluntaris. Aquest curs de l'àlbum digital i em va agradar. I com el vaig agafar una mica bé, pues el monitor que estava fent el curs em va dir: escolta, com ho agafes molt bé, si vols participar i ajudar, i dic, pues sí. I llavors això, doncs, ho faig. Les inscripcions es podran fer de manera presencial a l'Ateneu Gran i a l'Espai Sant Jordi el dijous 19 de setembre, el divendres 20 i el dilluns 23. En tots aquests dies es pot fer de 3:45 de la tarda a les 7 de la tarda. Abans, però, s'haurà de demanar cita prèvia al telèfon 93 571 95 15. També es poden fer les inscripcions per internet al web civic.enginydigital.cat/Mollet en els mateixos dies i horaris. Aquesta tarda està sent molt intensa per dos municipis del Baix Vallès que estan immersos en la seva festa major. Un d'ells és Montornès, que tot just avui donarà el tret d'inici oficial d'aquesta festa major. De fet, allà hi tenim la nostra companya Ruth Rivera. Bona nit, Ruth. Quin és l'ambient ara mateix? Bona nit, Alba. Doncs des dels jardins de l'Ajuntament ja s'escolta la música del Seguici Popular que ha sortit de la plaça Joan Miró a les 7 de la tarda. A les 9 es farà aquí el pregó, que aquest any va a càrrec de les noies del riu Mugent. I a continuació es farà la cremada de l'Ajuntament. Aquest serà el toc d'inici oficial, però Montornès ja fa dies que escalfen motors per la festa major amb la batalla de penyes. El centre juvenil Sputnik ha acollit la segona i tercera prova d'aquesta festa major. Un joc de pistes itinerant i una batalla de futbolí. Amb el nom Atrapats en el Temps, les penyes Pere Anton i els Bartomeus han organitzat un joc de pistes adreçat als joves del municipi. En equips d'entre 2 i 6 membres han hagut de superar les proves per diferents punts de Montornès i completar el circuit en el mínim temps possible per sumar un punt per la seva penya. El recorregut ha començat al centre juvenil Sputnik amb la prova del Codi Morse. Els hi donem dos paperets i ells s'han de col·locar en fila. I el primer de la fila té un paperet amb la paraula que han d'esbrinar del Codi Morse per saber on el lloc on han d'anar. I l'integrant de l'últim de la fila, el que té és el paperet amb la xuleta de les equivalències del Codi Morse, no? Doncs dos ratlles, és una I, no ho sé. I llavors, amb les mans s'han de passar aquest codi. L'activitat és una novetat de la festa major d'enguany. S'ha dividit en 6 parades, cadascuna d'elles amb un enigma o un joc per resoldre. Superar les proves sense embrutar-se no ha estat una opció. A mi la que més m'ha agradat ha sigut una activitat que teníem que endevinar el lloc quin era correcte i si t'equivocaves et tiraven farina de colors. Bueno, a mi també, perquè així ha sigut com m'he posat així, però ha estat molt guai i divertit. Totes les proves eren molt divertides i diferents i la veritat és que estava molt guai i estava currat. A mi m'han agradat molt totes, però la que més m'ha agradat era la farina de colors. La batalla de penyes, però, no ha acabat aquí. Després del torneig de futbolí que els Bartomeus van organitzar l'any passat, enguany les dues colles han preparat l'activitat de manera conjunta. Va anar molt bé, la veritat, clar. L'any passat no sabíem qui era de Pere Anton i qui era de Bartomeu, perquè va ser, encara que va ser organitzat per Bartomeu, s'entrava tothom, però va estar molt bé. Va estar molt bé i va ser molt, molt divertit. Per això aquest any s'ha volgut donar un cop més de cap amunt, no?, de gresca. Fair play, diversió i que s'ho passi tothom molt, molt bé i que es recordi per sempre aquest any. El torneig ha estat format primer per una fase de grups. Després del classificatori, el millor de cada grup ha jugat la semifinal per escollir la millor parella de cada penya. La gran final entre Pere Antons i Bartomeus ha deixat a tothom pendent del joc. Els veïns del carrer Estrella de Montornès han decorat de nou tot el carrer amb motiu de la festa major. Aquest any l'han adornat amb globus de colors que conformen una sanefa de color groc que va serpentejant tot el carrer des de l'inici fins al final.
Pels veïns d'aquest carrer, guarnir-lo per festa major ja comença a ser una acció habitual que porten fent ja des de l'inici de la pandèmia per fomentar la relació entre el veïnat de la zona. Una iniciativa a la qual dediquen hores de feina de forma totalment voluntària i que cada any ho fan escollint un tipus d'ornament diferent. És un procés que si teles, que si paraigües, que els paraigües és la nostra il·lusió, però ens posen molts problemes perquè tenen risc, perquè poden fer de vela i ens costa molt que ens donin autorització. Llavors busquem alguna que no pesi gaire, que dongui color i, bueno, que no sigui molt, molt complicat de fer. I qui també està immers en la seva festa major és Martorelles. Després d'uns dies d'activitats prèvies, ahir es va donar el tret de sortida oficial a la festa grossa. I com no podia ser d'altra manera, ho ha fet amb una cercavila i el pregó, acompanyats de tot el teixit associatiu del poble. Com és habitual, els pregoners de festa major fan primer parada a l'Ajuntament. En aquest cas, l'alcalde ha rebut a una decena de membres del club de futbol Martorelles, que celebra el seu centenari i, per tant, han estat triats com a pregoners. Després de donar-los un petit obsequi i la bandera de Martorelles, han fet un brindis abans de sortir al carrer per iniciar la cercavila. Superimportant pel club, s'estan fent moltes coses i activitats i està creixent a nivell de jugadors i d'equips del club moltíssim. I al final, per nosaltres, ser pregoners i que ens donin l'oportunitat d'iniciar amb aquesta festa major, doncs és tot un plaer i un orgull. I un cop acabat la recepció, els pregoners han encapçalat tot un seguici format per les colles, que duien la festa sobre rodes, i diferents entitats com els Diables, que han fet saltar espurnes amb la Marta. Seguint l'avinguda Piera, han arribat fins a la plaça de l'Embalat, on els gegants han mostrat el ball de Martorelles, que han recuperat després de 20 anys sense fer-se. I un altre dels moments més especials ha estat l'actuació dels capgrossos de l'entitat gegantera, en la qual ha estat l'estrena dels més menuts de la colla. Unes actuacions que han precedit un dels moments claus de la festa major, el pregó. Tres representants del club de futbol, el president Jonathan Almeda, l'Aran Flores, que ha passat per totes les categories del club, i la Maria, una de les noies impulsores del futbol femení, han fet un repàs de la història del club i del que suposa pel municipi. El més bonic de mirar enrere i recordar aquests moments és veure que el club va voler invertir en nosaltres. Vam voler dedicar-nos unes estones i vull que sapigueu que estem molt agraïdes a aquells que ho van fer possible. Després del pregó oficial i com ja és tradició, les colles també han pujat al balcó de la vinya per fer el seu propi pregó. Enguany en format de versots. Visca Martorelles, visca les colles! Tot plegat per iniciar 4 dies de festa on les entitats i les colles ompliran el municipi de gresca. Tot i ser un poble petit, tenim moltes entitats que hi viuen, que participen, que cada any fan bullir al nostre municipi i que la festa major doncs, tenen el seu màxim exponent i és quan doncs, entren a participar de forma més potent. I sense marxar de la vinya, s'ha inaugurat també l'exposició fotogràfica del centenari del club de futbol, un recull de fotografies que repassen la història de l'entitat. I hem estat a la recerca de fotos de gent del poble, ens han deixat les fotografies, i després hem tingut l'altra feina, que era d'intentar posar-li noms a aquests jugadors, perquè molts ja hi són. Una exposició que es podrà visitar mentre duri la festa major i després es digitalitzarà per poder-la consultar en línia. Com dèiem, les entitats de Martorelles tenen un pes molt important a la festa major i per això, abans que comencin els dies de més activitat, l'Ajuntament fa un acte de reconeixement al teixit associatiu que participa de la festa. Una trobada distesa i informal que té l'objectiu d'agrair la tasca de les entitats i alhora esdevenir un espai de trobada perquè es puguin crear sinergies i perquè totes les persones de les diferents associacions es coneguin. És bastant bé perquè aquí doncs, ens podem conèixer una mica entre tots, conèixer les diferents entitats que hi ha al poble i fer una mica de pinya. Doncs ens sembla superbé perquè és com donar l'inici a la festa major. D'alguna manera ens reunim totes les entitats que no sempre passa i estem molt agraïts a l'Ajuntament.
I obrim ara plana esportiva i, Albert, ho fem parlant del circuit de Montmeló, que acollirà aquest cap de setmana les 24 hores d'automobilisme i, de fet, avui ja han començat a rodar els cotxes. Exacte, ho han fet amb els entrenaments cronometrats. Això sí, han estat a porta tancada. Serà a partir de demà quan el públic podrà accedir a les instal·lacions. Un dels moments més esperats serà el de la sortida, que es farà a les 12 del migdia. Prop de 40 equips i 150 pilots prendran part en aquesta edició de les 24 hores d'automobilisme. Es tracta d'una edició especial perquè se celebra el 25è aniversari d'aquesta cursa de resistència. Per alguns, el més important és poder completar la prova. En canvi, n'hi ha d'altres que lluiten pel podi. La prova de Montmeló tanca el calendari europeu amb l'emoció afegida que això comporta, i és que gran part dels títols es decidiran aquí. Aquest any anem a buscar la tercera victòria a categoria GT4, estem molt il·lusionats amb l'equip de pilots. La veritat és que tenim 5 pilots amateurs, però molt, molt competitius, i crec que podem fer una molt bona feina. Esperamos pues, un poco de suerte, que nos hace un poco de falta, para poder conseguir el campeonato. Y bueno, lucharemos. Venimos preparadísimos para intentar conseguir nuestro campeonato categoría y general del Campeonato Europeo de Resistencia. La sortida serà demà a les 12 del migdia. Per endavant, els equips tindran 24 hores molt intenses. El tram més exigent i difícil és el nocturn. Així tot, la bona gestió del vehicle és clau per poder acabar les 24 hores. En acció a l'asfalt s'hi podran veure formacions internacionals, talents nacionals, pilots amateurs i pilots professionals. Una combinació perquè els assistents gaudeixin d'una cursa que ja és habitual en el calendari del circuit. En futbol, el Mollet ha organitzat un acte per aquest dimecres 18 de setembre a les 8 del vespre al Mercat Vell per retrobar actuals i antics jugadors, directius i aficionats de l'entitat. Durant l'acte es podrà veure la història del club en 3 vídeos. Fins ara ja s'han venut un centenar d'entrades que tenen un cost de 5 euros. Els tiquets es poden adquirir al restaurant Marfà de Mollet o en el mateix camp de futbol dels germans Gonzalo. Trobar-se molta gent, que ho prendreu, no tothom viu a Mollet. Hi ha molta gent que viu a Barcelona, hi ha gent que ve de fora, hi ha molta gent que té moltes ganes de trobar-se després de molts i molts anys, que clar, de vegades es parlen per telèfon, però físicament no es veuen. I hi ha una altra cosa que m'estic entenent ara, que després d'aquest acte molts han quedat per anar a sopar a restaurants i per gaudir d'aquesta trobada, i entre ells han quedat després de l'acte anar a un restaurant a sopar. Hola, què tal? Ja s'acaba la setmana feinera per la majoria. Aquesta setmana una mica estranya, ha començat l'escola, també el dimecres festiu per la majoria, i podem dir que els propers dies, començant per aquesta mateixa nit, el temps serà tranquil, serà ras, no hi haurà núvols importants, però compta amb les temperatures, perquè seran doncs, molt bellugades. Què vol dir? Doncs que els matins despertaran freds. De fet, el dissabte al matí tornarà a ser un matí de plena tardor. I, en canvi, les tardes s'aniran suavitzant, cada vegada farà una mica més de caloreta. Fins i tot, el cap de setmana, es podran a la platja a prendre el sol i a passar una mica de calor, especialment el diumenge. De moment, avui volem començar amb aquesta imatge del Meteosat. Ens agrada de tant en tant doncs, fer aquesta didàctica de les imatges del satèl·lit, on es pot veure perfectament el que és el poder del vent, el que és el wind power del mestral, del vent de dalt, del vent de serè, que entra per l'Ebre, o del vent de tramuntana que entra per l'Empordà i per Girona. Són vents terrers, per tant, són vents secs. I què fan? Doncs esbandeixen l'atmosfera i esbandeixen els núvols. Tot això blanc que veieu aquí són els núvols que hi havia avui al llarg del dia a gran part del País Valencià i sobretot de les Balears. Però aquí es veu perfectament la clariana que suposa el vent de mestral o la clariana que suposa el vent de tramuntana. Aquest cel ras, que no té res a veure amb el que hi havia ahir al vespre, moment en el qual encara queien alguns ruixats en algunes comarques. No tot arreu, malauradament, perquè a Tarragona encara tenim aquest incendi i bona falta fa aquesta pluja en aquella banda. El dissabte de pluja no en tindrem. De fet, mireu, el cel completament ras, gairebé tot el dia, a totes les comarques. Farà una mica de vent encara, a l'Empordà, amb mala mar, i també aquest vent de dalt, vent de serè, que sobretot a Tarragona al matí serà més intens. Les temperatures pugen a la tarda, pugen les màximes. Ja, per exemple, mireu, Barcelona, Tarragona, Girona, Lleida, es posen totes d'acord amb 25-26 graus, però al matí amb molta fresca, tot l'interior estarà per sota dels 10 graus.
I el diumenge, el que dèiem, es podrà anar a la platja. A partir de les 12 a 1 del migdia, l'ambient serà molt suau, tant com els 27 graus a Tarragona, 27 també a Barcelona, 28 a Girona. Però mireu al matí com despertaran a Girona amb 7 graus, de 7 a 28, déu-n'hi-do. O a Lleida, dels 12 frescos al matí als 27 a la tarda. Ja diem, molt de contrast, però amb tarda molt suau i, com podeu comprovar, amb un temps completament asserenat, ras, i encara amb aquesta tramuntana que serà molt tossuda a la banda de l'Empordà. Molt bon cap de setmana! I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. A partir de dilluns, el Baix Vallès tindrà una nova línia que connectarà directament amb Barcelona. Es tracta de l'E26, un bus express que sortirà des de Parets i anirà cap a la capital catalana, passant per Mollet. Ho farà amb una freqüència d'una hora i 50 minuts. Clients de l'agència de viatges Sol Guaraní a Mollet s'han concentrat per denunciar-los per presumpta estafa. La majoria d'ells denuncia que quan han arribat a l'aeroport no apareixien en el llistat de passatgers. Des de l'agència, però, asseguren que alguns problemes que han tingut els han anat solucionant. Aquest cap de setmana és torn de les 24 hores d'automobilisme, una prova que se celebra al circuit de Montmeló des de fa 25 anys. Enguany hi prendran part gairebé 40 equips que portaran fins a 150 pilots a la instal·lació. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Nosaltres hi tornem dilluns. Que tingueu un molt bon cap de setmana.